Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui anem a fer un plat que no sé per què encara no l'he fet. És un plat clàssic de la cuina catalana i no sé per què no l'he fet. Doncs avui anem a fer un pollastre, unes cuixes, perquè serà unes cuixes de pollastre a la catalana, amb prunes, pinyons, ja veureu. Boníssim. Vinga, va, al diu. Vinga, cuixetes de pollastre. No sé per què no he fet abans aquesta recepta, una recepta clàssica. Cuixa de pollastre. Vinga, la salem. Aquí podríem fer una salmorra, realment. Podríem fer una salmorra amb aigua, sal, algun aromàtic, alguna cosa, i fer que aquest pollastre quedés més sucós, més tendre. Però avui no tinc gaire temps. I avui el que farem serà una miqueta pim-pam-pum-pum perquè necessito dinar ràpid. I el pollastre no es fa tan ràpid. O sigui que salem, pebrem i a la paella. Li donem canya a la nostra paella. Aquest pollastre és espectacular perquè barreja el dolç de les prunes amb els pinyons, les aromàtiques. Realment és una combinació com perfecta. Els francesos tenen el seu anacamperes, per exemple, que aquí també hi ha moltes receptes amb pera, i aquí nosaltres tenim el pollastre amb orellana. Vinga, aquesta vegada començo donant ja, el nostre greix serà un greix ja amb gust, li posarem lard de porc, que això ja ens aportarà un gust extra. Aquí, vinga, anem a enrossir aquestes cuixes. No havia salat l'altra banda. Realment el pollastre és una carn que no té molt de gust, és bastant sos en si. O sigui que necessita que li donem bastant d'amor. Avui li donarem molt d'amor amb aquestes aromàtiques, amb aquestes orellanes, amb aquestes prunes. Un pollastre espectacular. Vinga, ara el que volem és que la primera capa es torri, es segelli. Mentre fem això, anirem a tallar la ceba. La tallarem a juliana. Un dels altres aromes que li donem al nostre pollastre és l'all. Però l'all simplement serà 2 alls xafats. Mireu quin torradet, mireu quina cosa tan bonica. Mireu, ja tenim el nostre pollastre bastant rostidet. Moment de tirar els nostres alls i ja li comencem a donar aromes al nostre pollastre. I la ceba. Això es fa bé perquè el que farem és tot ho farem en una mateixa olla, en una mateixa cassola, perquè no ens hem de preocupar gens. Això sí, la cassola que us utilitzeu, o paella en aquest cas, sobretot que sigui apta pel forn, perquè això ho acabarem al forn. I ara aquí, l'indicador de que si ens falta alguna cosa no serà la ceba. El pollastre el anirem girant i aquí la ceba ens anirà indicant què li falta. Si li falta líquid, li girarem líquid. Que si està bé el líquid, doncs seguirem. I així és el que ens indicarà com ha d'anar aquest plat i aquest pollastre, per la ceba. Veiem, la ceba està agafant uns tons torrats, i potser algun tros ja es comença com a intuir que es cremarà. Llavors la ceba m'està dient que li falta un líquid, que en aquest cas, com no, serà un vi ranci. Un bon raig de vi ranci. Que no teniu vi ranci? Com sempre, vi blanc, vi negre, un conyac, el que vulgueu. I aquí, tot seguit, li anem a seguir donant olors al nostre pollastre. I aquí, en aquest cas, farem
farigola i romaní. Aquí deixo una mica de cibulet pel final. Quan ja perdem aquesta fortor d'alcohol fort, de com si entréssim a aquells bars que no netegen gaire, que està així fort tot i tal, doncs quan perdem aquesta olor és que l'alcohol s'ha evaporat. Llavors ja podem proseguir i seguirem donant-li gustets al nostre pollastre. Però abans de seguir, què has de fer? Segueix-me, segueix el canal, dona la campaneta i veuràs vídeos tan espectaculars com aquest. Vinga, va, seguim, que això és pim-pum, pim-pum, pim-pum. Vinga, ara baixarem una mica el foc, que el tinc massa a tope, i posarem aquestes prunes i orellanes. Podeu posar prunes només, podeu posar orellanes, però a mi m'agrada que tingui dels dos. L'orellana li dona aquest gustet també molt agradable. I en aquest moment podem dir, què fem? El deixem aquí la paella i el vaig controlant, vaig mirant què passa, o tenim el nostre amic al forn que treballa per nosaltres. Aleshores ho posarem al forn i així ens oblidem. En aquest cas li tiraré una mica de brou per estar un pelet sec, una miqueta de brou. No necessitem que em cobreixi, una miqueta de brou només, veieu? Un gust extra que li donem al nostre pollastre. Si no tenim brou, li podem posar aigua tranquil·lament. Vinga, deixem una miqueta que torni a agafar el bull i cap al forn. El forn el posarem amb el forn a dalt i a baix, si no teniu a dalt a baix ventilador, 160 graus, uns 30 minutets. O sigui que vaig cap al forn i ens veiem d'aquí 30 minutets. Aviam, amb una paella posem els nostres pinyons. Pinyons d'aquí, sobretot. Pinyó d'aquí. No pinyó aquell xino marrano, No, feu-me el favor, sisplau. El pinyonet nostre és aquest, el que és més blanquet, més petitet, una mica allargat. No és aquell pinyó gros, insípid, que no té gust a res. Compreu pinyó d'aquí, que és més bo. Vinga, amb una paella sense ni gota d'oli. Anem torrant els nostres pinyons. El pinyó el torrem ara i després el posem al final, perquè si l'haguéssim posat tal qual cru, amb les orellanes i les prunes, i li haguéssim fet tot aquest xup-xup llarg cada 30 minuts i tal, el pinyó hagués inclús amargat una miqueta. Per això el torrem, i llavors després el tirem per sobre. El pinyó estarà perfecte, donarà un gustet espectacular. Si, per exemple, el guisat aquest el guardem d'un dia per l'altre, que és ideal, que pot aguantar molt, al pinyó no li passarà res, encara que regenerem el plat després i això, aguantarà perfectament. Però si l'haguéssim cuit molt, llavors el pinyó perd tota la seva gràcia. Mireu. Així volem que estiguin els pinyonets. Que estiguin torradets. I fantàstics. Mira, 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 mira quina pintassa. Quina pintassa. Anem a plantar aquest platet. Mira quina pintassa, mira el pollastre. És que es trencarà. Ui, no sé si arribaré. Ai, que no arribo. Mira, en platarem una cuixeta. Una cuixeta. I posarem tot això aquí. Orellanetes, la cebeta, la pruna. Mira, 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 mira. Una miqueta més, no? Una miqueta més. Mireu quin escàndol. Un allet, per si us agrada l'all, i una miqueta més de cebeta. Mireu quin escàndol de plat. I aquí, amb aquests pinyonets torradets que teníem, per sobre.
i teníem una mica de cibulet. Piquem una miqueta de cibulet que li donarà aquest toc refrescant que va tenir tan bé en aquests plats. Una miqueta de cibulet per aquí. I la resta el posarem a l'altre. Perfecte. Ara sí. Pollastre a la catalana amb prunes, orellanes, pinyons. Què? No em digueu que és un espectacle, això. Fot una olor? És que fot una olor que espanta. Mare meva! És que... Mira, sense ganivet ni res. Mira, és que ja es trenca sol. Mira com es desfà. Buah. Una miqueta de pollastret aquest. Jo vull també una orellaneta, una miqueta de suquet, un pinyons. Pinyonet. Uau. Uf. Això és felicitat. Big Foods. Amb pruna, no? Amb pruna. Ui, no sé si tenen pinyol o no, aquestes prunes. Salut i teca. Qui vol pollastre?